El socialista Lluís Miquel Pérez va rebre novament la vara d'alcalde després d'obtenir els vots del PSC, d'Esquerra i d'Iniciativa, una majoria absoluta que li permet tornar a accedir a l'alcaldia. Sense sorpreses, Pérez tornarà a ser l'alcalde de la ciutat durant els pròxims 4 anys i presidirà un govern format per socialistes, republicans i ecosocialistes. En el seu discurs, l'alcalde va explicar que la política municipal seguirà una línia continuista, però amb una clara voluntat de renovació. Les persones, l'urbanisme, l'economia i les noves tecnologies seran els eixos de l'acció del govern. Pérez va mostrar també la seva voluntat de consens, més enllà de l'equip de govern, i en aquest sentit es va mostrar obert a fer seves les propostes de l'oposició que consideri encertades. Per la seva banda, l'oposició es va mostrar disposada a consensuar amb l'equip de govern els grans temes de la ciutat, però va deixar clar que farà una oposició crítica i constructiva. Des de Convergència es va anunciar un govern alternatiu per fiscalitzar l'actuació del govern. En el seu torn, el Partit Popular es va mostrar disconforme amb el fet que ja des de la mateixa nit de les eleccions Pérez proposés reeditar el pacte de govern amb Esquerra i Iniciativa, sense tenir en compte les altres formacions polítiques. Per això el Partit Popular es va abstenir a l'hora de votar l'alcalde. Per la seva banda, Iniciativa va justificar el pacte de govern, mentre Esquerra va destacar que ha estat novament clau perquè la ciutat tingui un govern de progrés. Els republicans van afirmar que aquest ha de ser el mandat de l'aplicació dels projectes participatius de la ciutat, però també de fer realitat actuacions per ells prioritàries, com ara l'accés a l'habitatge. Des de les files socialistes es va demanar a l'alcalde un lideratge fort. L'acte de constitució del nou ajuntament va durar unes 2 hores i va reunir un nombrós públic. La majoria dels regidors van prometre el càrrec, però 7 ho van fer per imperatiu legal, concretament els regidors d'Esquerra i d'Iniciativa i els convergents Ricard Font de Rubinat i Xavier Bagés. Els regidors del PP i el socialista Josep Morató el van jurar.